Avui farem tàrtar de llobarro i llagostins. Ara que fa calor, ve de gust un menjar fresquet. I aquest ho és fresquet i molt bo. Per dues persones farem servir 140 grams de llobarro. A la peixateria jo vaig demanar que me'l fessin a filets i en traguessin la pell, i ara només em queda treure l'espina del mig i tallar-lo. 100 grams de llagostí fresc net ja, sense la carn i la closca, el suc de mitja llimona, pebre, sal, una mica de ceba tendra, 5 o 6 tàperes, una cullerada sopera d'oli d'oliva, mitja cullerada de mostassa i també més o menys una cullerada sopera de maionesa. A les cues dels llagostins els hi he anat traient el filet aquest negre i ara ja començaré a trinxar-los, fer-los en dauets ben petits, això cadascú com li agradin de petits, i els aniré reservant per anar en el bol que ja barrejaré tots els ingredients. Un cop tallats els llagostins petitets, vaig a seguir amb el llobarro. El primer que faré serà treure-li l'espina del mig. Trec el tros aquest. I ara un cop treta l'espina, també ja començo a tallar-lo a trossets petits, igual que tenia els llagostins. I ho reservo també en el mateix bol. Amb els llobarros i els llagostins ja tallats petits hi afegeixo la mitja ceba tendra i les tàperes, que també he tallat petitetes. I aquí ja hi vaig afegint la resta. El suc de llimona, l'oli d'oliva, que era una culleradeta, la mostassa i la maionesa. I ho remeno tot ben remenat. Jo l'he tingut una estoneta a la nevera perquè quedi ben fresquet i ara ja amb un motllo d'aquests rodons ja l'emplato. I ja està a punt per menjar. En condicions normals tindria uns ous de salmó, una mica de cibulet, alguna cosa per decorar, però ara mateix no en tinc, per tant hi posaré una fulla de julivert. Coses del confinament. Bon profit!